Avui a Culinaris, cruixents de salsitxa amb formatge. Hola, bones. Per fer aquesta recepta necessitarem els següents ingredients. Formatge, pasta de full, salsitxes del país, un ou i sèsam torrat. Comencem la recepta. Primer de tot tallarem la pasta de full. És molt millor fer servir pastes rectangulars. Fem unes porcions de la mida de les salsitxes que les podem embolcallar de la manera més còmoda possible. Jo aquí he anat una miqueta just, però bueno, podeu agafar una miqueta més de marge. I amb aquests retalls de pasta de full es tracta d'embolicar les salsitxes. Jo primer ho presento i després pintem la vora d'un dels cantons, el que està lliure, amb ou batut perquè a l'hora de tancar se'ns enganxi bé la massa un cantó contra l'altre. En aquest moment ja podem acabar de farcir el cruixent, posar una mica de formatge, si n'hi poseu més costarà més de tancar, no sé que feu servir més massa, com us deia abans, i embolcallem. Si veieu que hi ha algun foradet, el cobriu a mà, i sempre, tant al tallar com al posar la safata, el plec cap a baix, perquè amb el pes de la pròpia peça no se'n sobri. Fem el mateix ara amb l'altre cruixent, i pintem per sobre amb ou batut, per protegir en la cocció el forn, i per fer que se'ns enganxi bé el sèsam torrat. Una vegada tenim els dos farcellets ben pintats, agafem el sèsam torrat i generosament distribuïm per sobre. Això va una miqueta al gust, podeu posar altres herbes o inclús per dins. Només faltarà tallar els cruixents amb un ganivet ben esmolat i fent el moviment el més ràpid possible perquè si no se us desmuntaria. Acabem de tallar l'altre. Si alguna de les peces se us desmunta una miqueta, la podeu recomposar i posar en una placa de forn ja per coure. Forn amb escalfor per dalt i baix, 200 graus i aproximadament 30-40 minuts, dependrà molt del forn que tingueu. Ja veieu que queden torradets, és el moment de retirar-los i servir-los. Aquí ho teniu, els cruixents de salsitxa amb formatge, una tapeta molt fàcil de fer. La vegada primera que la vaig fer va agradar molt, espero que també ho pugueu tastar i bon profit, Culinaris!